Volia començar sempre donant les gràcies. David ha parlat de bondat, mira, això ho duc ahir, no? Donar les gràcies a Mònica, perquè feia temps que tenien ganes de sentir l'Oliva, tenien ganes de sentir aquestes persones que fan això que els polítics sembla que no fan, que diuen el que fan i fan el que diuen, no? Aquestes persones que li posen cor a la política. I després també donar les gràcies a Enric, perquè bé, avui ha vingut a parlar, sempre ve a parlar dels mítings, però també ve a parlar de qüestions que ens importen i que ens interessen. Jo, quan treballava amb David al grup municipal, cada 2 mesos sempre venia. Va vindre pel tema de l'alta tensió, va vindre pel tema de la delimitació de la línia marítimo-terrestre del sector 5, ha portat a la gent de Plataforma Carretera No a València, per tant és un treballador incansable. Hi havia un acudit que deia que el corredor mediterrani era Enric Morera, perquè se'l recorria el país de dalt a baix. Per tant, aquestes dues persones, jo voldria començar amb agraïments, simbolitzen un poc els motius per quals paga la pena continuar creient en la política. El cor, la constància, el treball, l'honestedat. I dintre d'aquest projecte, clar, a mi em toca la difícil papereta de tancar el míting. I clar, és una cosa complicada. Jo sempre faig referència als versos d'Estellers, que deia que només era una entre tantes. Una entre tantes que donava l'únic que tenia, que eren les seues mans, el seu esforç i la seva voluntat de transformar la realitat des del seu coneixement, des del seu entorn, que en aquest cas és Oliva. Volia començar donant les gràcies a ells, però donant-me les gràcies a vosaltres, perquè vosaltres, quan portes tant de temps participant, perds un poc la perspectiva de quin és el teu entorn i en quin àmbit el mous. Però jo sé que avui així, he vist a la Mortella Isabelita que venia una dona a la qual vaig ajudar perquè l'havien estafada en uns productes de venda a porta a porta. Al final veus tantíssimes coses que avui així trobes, companys d'associacions, companys d'entitats, veus tantíssimes coses que has viscut al llarg del camí i que el situen i el fan veure el motiu pel qual treballes, el motiu pel qual el compromets, que és tots i cadascun de vosaltres, la gent d'Oliva sobretot, la gent de la meva realitat immediata, que és on puc incidir, jo on vull incidir, jo on vull treballar. Llavors, això és el primer que volia fer, un missatge de gratitud per haver vingut així al míting de Cloenda o del gran míting central per les estatals. Independentment d'això, gràcies. Mireu, a mi avui em corresponia, soc profe, per tant, tendisc a allargar-me. Si veieu alguna cosa, ho feu com en el 15M, jo continuo les qüestions, ho feu així, si us agrada. A mi em corresponia avui dir 2 qüestions, com a candidata, com a número 3 de la candidatura del Congrés. Em corresponia parlar de candidats i de persones, ho teniu així. Em corresponia parlar de candidats, de persones. Em corresponia parlar de candidats, d'un projecte que ja ho hem comentat moltes voltes, un projecte fet des de la base, des de baix cap a dalt, que ho hem gastat molt, des del municipalisme, des de llaurar de manera constant i quotidiana, que portem molts anys llaurant, des d'una força com el BOC, que ara està en compromís, llaurant des del municipalisme, treballant, dieu-nos moltes voltes, sou el motoret. Jo recordo quan mon pare era regidor del 95 que li ho deien i jo no ho entenia. Sou el motoret, sou els que treballeu constantment, quotidianament, i els efectes es veuen sobre el poble, sobre com canviem la nostra realitat. Però també ens dèieu allò de, bé, ho feu bé a nivell del poble, però sembla que a les autonòmiques no arribeu. Jo confio en vosaltres al poble perquè us conec, però a les autonòmiques no arribeu, us costa, no sou un partit del poble. Doncs jo crec que si alguna cosa hem de dir avui en aquesta primera part, que vull parlar de candidats, del projecte, és un poc un moment per a parlar del projecte, després parlaré de les propostes, em correspon dir que ja hem arribat, però no hem arribat nosaltres, no estic parlant del partit, de la coalició, estic parlant de la gent, estic parlant del país. Hem arribat a una maduresa. El 22 de maig va ser una porta d'aire fresc, una porta que jo crec que molts vau obrir amb nosaltres perquè la vau sentir com a pròpia, perquè la gent de la base per fi superava aquesta primera etapa que era mobilitzar-te pel teu poble, que és el primer, i aconseguia transformar la realitat d'un país. I això jo crec que és una cosa que vam poder fer entre tots, entre els twitters, els facebooks, els missatges, les converses de cafè, i crec que és un moment que cal situar en el mapa històric i dir vam poder fer. Per tant, vam poder fer allò, ara em pertoca a mi dir-vos que indubtablement podem tornar a fer-ho, que nosaltres que som els de baix, que les enquestes sempre ens amaguen, que es donen 11 segons a donar Canal 9 per parlar, sí que ens tenen por, si es donen 11 segons, no?
Poreta, val? Ens correspon a nosaltres dir que ara podem. El CIS ens dona un diputat. Ens dona un diputat. La Razón ens dona dos. Bé, espera que tinga raó, o no, espera que no tinga raó i en traguen tres i puc anar a les Corts i defensar moltes coses que fan falta pel poble. Jo deia a Miquel Adeixí, que és el meu company de pis que està per ahí, i li dic, mira, si és diputada, no serà la diputada Elena Malonda, serà la diputada Elena Tren Oliva Gandia Denia. Us ho repetiré tant us ho repetiré que al final es quedaran a la cançó, perquè la veritat és que aquesta és la voluntat del projecte, no? Un projecte fet des de la base, des de la proximitat, des del coneixement de la gestió municipal, des del rigor de gestionar els tributs, els recursos municipals, que això et curtixen i et forma de manera tal que quan te'n vas a la cúspide recordes com era de complicat gestionar la base i els mateixos principis d'eficiència, d'haver de retre comptes davant la gent, te'ls emportes dalt. I això és una de les coses que portem en l'ADN de la coalició Compromís. Per això volia parlar-vos dels candidats, volia parlar-vos de l'esperit, que ja el sabeu, que ja ens coneixeu, perquè coneixeu a David, coneixeu a Vicent Roig, a Vicent Canet, a Rosana i a Imma, coneixeu això i potser no cal presentacions, però crec que sí cal dir-ho. La segona part que em tocava dir-ho, ja que soc la candidata, em tocava fer un poc repàs del programa, això que fan eleccions i de les propostes que es presenten i quina és la voluntat de contingut que aportarem a Madrid. La voluntat de propostes diferenciadores que fan que una moció com la nostra jo crec que és necessària. És necessària, no només per com som, per com treballem, sinó perquè aportem, pel que farem o pel que direm. Llavors ahir sobretot destacaria tres eixos. Destacaria l'eix del valencianisme, que és una cosa que ens singularitza i ens caracteritza. El fet de passar la frontera de la comunitat autònoma del país i arribar a Madrid i continuar reivindicant allà el que reivindiquem ací. No tornar-nos afònics. Sabeu que el 40% dels diputats valencians que vau triar en 2008, el 40% només ha fet una pregunta o dos, no, perdó, una o cap pregunta. Això quin tipus de representació política és? Quin tipus de representació política? Llavors ens queixem que el corredor els en faran per Algeciras, a Madrid, a França. Ens queixem que l'AP7 costa, però és pagant, però de Madrid a València és gratuïta. N'hi ha moltes qüestions que una veu valenciana, però sobretot uns ulls valencians, saben, coneixen la realitat i saben el que està passant. Per tant, una veu valenciana compromesa, treballadora, tenaç, com la de Baldo, el que farà serà estar allí i dir aquestes qüestions de la realitat d'un gestor públic responsable, traslladades a les Corts i fer-los eixir els colors. Sí senyor, fer-los eixir els colors. Com és possible que de tota la península ibèrica l'únic tram sense rodalies continua sent anys i panys el tren Gandia-Oliva-Dénia? N'hi ha qüestions que claven al cel i que cal dir i que representants com nosaltres, nascudes de la base, haurem de dir. N'hi ha altres principis o eixos que caracteritzaran la campanya i que estan caracteritzant el nostre discurs. El del valencianisme, després jo destacaria el de la decència política i la voluntat democràtica. Mònica parlava dels democratistes, de la fe en la democràcia com a l'únic instrument vàlid per a transformar entre tots la realitat. Ho sabeu perquè sabeu com treballem, sabeu que a través de l'infoblog informem a 500 persones de tot el poble, a través del Facebook vos informem, però no només amb la voluntat d'informar-vos. No, a mi no m'alegra informar-vos, a mi m'alegra que em contesteu dient-me que no us sembla bé, que no us agrada. Aquesta voluntat de treballar és la voluntat en la qual participem de la política la gent de Compromís. Per tant, el valor de la participació, de saber que és una cosa de tots, i de la decència política, diuen que la corrupció no resta vots. Això diuen. Diuen que la corrupció no els afecta. Diuen que la gent està anestesiada amb la corrupció. Però jo els dic, i les forces que no tenim cap imputat, i les forces que anem amb les mans netes, que podem presentar-nos amb la cara alta de no tindre cap ni un imputat, també hem de dir-ho això, no? També hem de dir-ho.
Per tant, aquest segon eix, l'eix de la decència, decència en majúscula, decència, també cal dir-ho, nosaltres que podem. I l'últim eix que volia destacar, ja vos dic que soc un poc profe i vaig dient els eixos més resumits. És que tenen més tables, ho poden mesclar tot. Jo vaig esquematitzant-ho i dient-ho a poc perquè soc profe. Llavors, l'últim eix que volia dir-vos era l'eix de l'eixida social i verda a la crisi. Fa 3 anys vaig participar també en la candidatura a les estatals com a número 7. Llavors era vicesíndica de Greuges de la Universitat de València i era un perfil de defensa de l'estudiant i ara soc secretària del Consell de la Joventut del País Valencià. Per tant, aquest perfil de persona que des de la base està construint per transformar realitats, el diuen, participa en la llista i jo, mira, per ajudar les meves 2 mans estan on siga i on faci falta. Llavors, aquest últim eix, fa 3 anys el recordaven. Jo recordo que parlava de com en el 2008 parlaven de que potser ens estaven deixant anar un poc i estarem invertint en el pa para hoy i hambre para mañana. Recordeu aquell entorn, aquell context, no? Llavors ho dèiem. I dèiem el mateix que estem dient ara. Cal una gestió eficient dels recursos. La mateixa manera de gestionar que teniu vosaltres la vostra casa l'hem d'aplicar nosaltres a la gestió política. Si no, seríem uns irresponsables. Si gestionàrem de manera desproporcionada la cosa pública, ens hauríem d'acomiadar, ens hauríem d'anar a gorraes, com deia Mònica. Per tant, quines són les propostes en matèria econòmica, social, verda, de compromís? Com una casa. Fiscalitzar els ingressos i fiscalitzar les eixides. Fiscalitzar els ingressos a través, ja ho sabeu, ho heu sentit en campanya, d'una reforma fiscal justa, que paguen més els que més tenen, perquè els de baix som els que estem suportant de facto la crisi. Qüestions, i després, si hem de parlar també del output, cap a on destinem aquests recursos, amb dos valors fonamentals que són l'educació i la sanitat, però també adoptant mesures valentes que ara defensen alguns, però que no s'han atrevit a aplicar, com les supressions d'aquelles institucions que no es calen o que no fan la feina, o d'aquells privilegis que no es calen o que no es fan la feina. A mi m'agrada fer recordatori i dir que ara la gent, sobretot en matèria econòmica, vol sumar-se al canvi. I jo això ho entenc, que la gent vulgui canviar, bé, ho entenc, però quin canvi va proporcionar-nos una força política com el PP, que de facto està governant la major part de les comunitats autònomes d'un estat com el nostre, on totes les competències estan delegades? Quin canvi és apostar per una força política que de facto ja està governant-nos? És un canvi o un recanvi obsolet. I per altra banda, també apostar per una força que no s'ha atrevit a fer aquelles mesures que hauríem pogut fer una eixida social de la crisi, tampoc ens sembla un bon consol. Per tant, aquests 3 eixos són els que volia destacar-vos. El valencianisme, el fet de ser una veu valenciana útil, en contacte quotidià, que vinga tanta a Oliva com estan venint Mònica o Enric, una veu decent, una veu incorruptible i una veu que aposta per una eixida social de la crisi. Per acabar, jo només sempre acabo amb allò que no és cosa meua, jo soc una entre tants, jo només tinc 2 mans, la voluntat de transformar la societat i la gent que en coneix sempre és de tots. Sempre és un projecte que hem de fer entre tots i que tenim la responsabilitat pels que venen, pels que se'n van, per tots, de ser copartíceps del canvi. Per tot això, vos anime. Aquesta campanya la considerem nostra, perquè ho és, perquè anem a fer un canvi històric que serà portar una veu valenciana a Madrid, una veu que serà, per molt que jo em desgallite, serà nostra si tots i cadascun de nosaltres ens comprometem en el nostre entorn, amb el Twitter, amb el Facebook, parlant persona a persona i creient que tenim l'oportunitat no només de portar una veu valenciana a Madrid, sinó una veu útil amb capacitat d'incidir i de transformar la nostra realitat, no perquè ja vulgui, sinó perquè vosaltres estareu el 21 de novembre obligant-lo, fiscalitzant-lo a que canviï la nostra realitat com a país. Per tant, això és el que volia destacar-vos i moltes gràcies per haver vingut.